Hola, què tal? Sóc la Núria, de la màgia dels llibres. I avui us porto un booktag que quan el vaig veure en els canals de la pecera de Raquel i el Bo entre libros, que l'han creat els dos a mitges, em va semblar molt divertit, molt entranyable. És el booktag de la Mafalda, que ells van fer arrel de la trista mort de Quino, el seu creador. Però com que a mi Mafalda i els seus companys són personatges que m'agraden molt, que per mi són entranyables, les premisses m'agradaven, els llibres que m'entraven són llibres dels que tenia ganes de parlar i que molts d'ells no he portat mai per aquí, altres sí, doncs em vaig decidir a fer-lo. Així que, sense més, passem al booktag de la Mafalda. Com no pot ser d'una altra manera, la primera premissa és la de la Mafalda i ens demana un llibre protagonitzat per una protagonista femení. Feminista, exacte, ara. En aquest cas, us torno a portar, ja ho he fet altres vegades, el Feliçment sóc una dona, de la Maria Aurèlia Capmany, perquè per mi és un clar exemple. Val? A Feliçment sóc una dona ens parla de la Carola, ens explica la vida de la Carola, una noia, dona, que lluita no únicament per assolir la igualtat amb els homes, sinó per assolir un equilibri entre la seguretat econòmica i la llibertat sense tenir que dependre dels homes. Carola no n'és feminista, no crec ni que ella sàpiga el que voli el feminisme, però sí que és un clar exponent del feminisme com jo l'entenc. Maria Aurèlia Capmany era una feminista activa, declarada, que feia alegoria del seu feminisme, i crec que en Carola aboca tot allò que ella també creia que podia ser el feminisme, o sigui, no només la igualtat entre home i dona, que sí, sinó aquesta seguretat i aquesta llibertat econòmica sense dependre d'ells, per nosaltres soles, per les dones soles. És un llibre que jo he llegit un parell de vegades, aquesta última relectura la vaig fer fa uns mesos, bastants, per un club de lectura i vaig treure molt més partit que la primera vegada, però és un llibre que cada vegada que el llegeixes i trobes aquella essència que et fa treure més coses, que et fa veure més clarament el que Capmany ens volia explicar, que com és i com es fa aquesta Carola. Un llibre molt recomanable. Un personatge feminista, la Carola, de Feliçment sóc una dona. La segona premissa és Raquel, la mare de Mafalda, i ens demana un llibre escrit per una dona i que la protagonista sigui una mare. En aquest cas us porto un llibre que recentment ja he ensenyat perquè l'he llegit fa molt poc, ha escrit per l'Ami Tam, una dona, i és el Club de la Bona Estrella, on les protagonistes són quatre mares i quatre filles. Ens demanen una mare, en aquest cas són quatre. No és només la història de quatre mares i quatre filles, sinó de les diferències, ja no només generacionals, sinó de costums, tradicions, cultura, l'enfrontament entre el paper de la dona a la societat xinesa, en aquest cas representat per les mares, que són persones que van tenir que emigrar de la Xina als Estats Units quan la guerra Xina-Japó, o de la cultura de la societat i de la cultura americana representat per les filles que hi han nascut a Amèrica. Un llibre que a mi em va agradar molt, una autora que a mi em va apassionar, quatre mares són les protagonistes, també les quatre filles, però jo crec que el paper més important en aquest cas el tenen les mares, i un llibre que no em cansaré de recomanar. En aquest cas, un llibre protagonitzat per una mare, en aquest cas quatre, i escrit per una dona. El Club de la Bona Estrella de l'Ami Tam. La tercera premissa i el tercer personatge és Susanita, l'amiga de Mafalda, que el més important per ella a la vida és ser mare, i ens demana un llibre sobre la maternitat. En aquest cas, un dels últims llibres que jo he llegit sobre maternitat és Boulder, de l'Eva Baltasar. Una de les temàtiques que marquen el llibre és precisament pues això, la maternitat vista des del punt de vista antagònics, com a conflicte de parella, quan provoca que un dels membres se senti desplaçat. L'Eva ens ressenya i ens explica com l'exclusivitat d'un dels progenitors envers la filla fa sentir que l'altre se senti desplaçat, val? Com la seva relació varia, com aquest progenitor passa a un segon o tercer terme segons el dia i les necessitats de l'altre progenitor.
la maternitat vista d'una manera no agradable, precisament, i potser per això l'he portat, perquè la majoria de llibres ens presenta la maternitat com algo maco, que ho és, com algo agradable, que ho és, però també hi ha l'altra vessant, la vessant no tan agradable del progenitor que se sent desplaçat, aquest tema de gelosia envers la relació que hi ha entre un dels progenitors i la criatura. Un llibre dur en aquest aspecte, interessant, a mi em va agradar força, l'Eva Baltas escriu molt bé. Un llibre sobre la maternitat no precisament agradable, Boulder. La següent premissa i el següent personatge és el món, aquella bola de món que la Mafalda té a la seva habitació i que sempre té diatribes amb ell, i ens demana un llibre que tothom hauria de llegir. Jo no sé si tothom l'hauria de llegir, però jo vaig disfrutar moltíssim amb ell, em va emocionar, em va enamorar el personatge de la Babadúnia, i no és altre que L'últim amor de la Babadúnia, de l'Alina Bronski, editat per Les Hores. És un llibre que jo no em cansaré mai de recomanar. La Baba vivia en un petit poblet que va quedar dintre la zona d'exclusió de Txernòbil. Va ser dels darrers habitants que va marxar i no ho va fer per decisió pròpia, sinó més aviat empesa pel seu marit. Ella era infermera i es va quedar a la capital més propera treballant a l'hospital, atenent a les persones afectades per la radiació, i també va ser de les primeres persones a tornar a Txernòbil. Torna a casa seva, a la seva terra, per reconstruir la seva vida, tot i que sap que serà una apestada, perquè, bueno, tothom sabem el que ha significat Txernòbil, tornant allà, a la zona d'exclusió, els habitants que hi ha. És un llibre que es llegeix amb un sospir, té poc més de 130 pàgines, ja ho veieu, és curtet, res, jo me'l vaig llegir en una tarda, perquè a més és que passa molt bé. Però és un llibre que fa reflexionar i que acosta una realitat que moltes vegades, per desinformació, perquè és un tema que ens queda lluny, per desconeixença, no acabem de, pues això, de conèixer, no? Molt recomanable, jo no em cansaré mai de recomanar L'últim amor de la Babadúnia, de l'Alina Bronski. La següent premissa i els següents personatges és en Felipe, i ens demana un llibre que t'hagi fet empatitzar amb el col·lectiu o la situació. Això és molt dur. Els nois de la Níquel. És molt dur el llibre. Els nois de la Níquel està basat en uns fets reals que van ocórrer als Estats Units i ens parla dels assassinats i abusos que van patir nens i adolescents afroamericans en un dels episodis més foscos i violents del sistema educatiu americà, tenint en compte que el racisme encara és un problema avui en dia en aquell país. Sabia que està basat en fets reals i llegir-lo és un llibre dur, però sí que et fa empatitzar amb aquest col·lectiu afroamericà que tantes i tantes vegades ha estat denostat pel sistema, que s'ha criminalitzat sense raó, que tots ho han vist a les notícies. Els nois de la nit, que l'ha editat per Periscopi i escrit pel Colson Whitehead, amb el qual va guanyar el segon premi Pulitzer. El primer va ser pel Ferrocarril Subterrani i el segon perquè jo crec que és un premi més que merescut i un llibre dur, però que s'ha de llegir. El següent personatge i la següent premissa és en Guille, el germà petit de la Mafalda, i ens demana un llibre per adults protagonitzat per nens. En aquest cas porto La distància fins al cirerer, de la Paola Peretti, traduït per l'Anna Casases, editat per Amsterdam, un llibre molt tendre i molt maco que a mi em va agradar moltíssim i que ens explica la història de la Mafalda, una nena de 9 anys, que sap que en un període curt de temps es quedarà cega. La Tura ens descriu una nena intel·ligent, tranquil·la, decidida, imaginativa, que de vegades sembla més gran del que és, però que majoritàriament es comporta com el que és, una criatureta de 9 anys. És una nena especial, però no perquè està malalta, no. És especial per la imaginació tan prodigiosa que té la Mafalda.
que afronta les coses el dia a dia amb aquesta imaginació seva i aleshores li és molt més fàcil afrontar el seu problema, els problemes que se li presenten cada dia a causa d'aquesta pèrdua de visió paulatina que va tenir, per com es relaciona amb la gent, per com és. És un encant de nena, és un encant de llibre, és un llibre molt dolç, molt tendre, tot i que la història sembli trista, no ho és. No ho és. Peretti ho descriu d'una manera tan afable i tan amable que no sens pena per la Mafalda, al contrari, empatitzes molt amb ella i t'agradaria conèixer-la i abraçar-la, però no perquè estigui perdent la vista, sinó perquè aquesta imaginació tan potent i desbordant que té. La distància fins al cirerer és un cirerer que hi ha a l'escola i el que ella tarda en veure'l cada dia sap que és la distància que tarda fins a arribar a l'escola i cada dia li talla una mica més a prop, perquè cada dia li costa més veure i enfocar. Un llibre molt maco, de veritat que sí. La següent premissa i el següent personatge és el pare de la Mafalda i en aquest cas ens demanen un llibre amb un pare literari. Per mi, un pare literari important, literari cinematogràfic, perquè hi ha pel·lícula i hi ha llibre, és l'Atticus Finch, de Matar a un rossinyol. Ell és un advocat antiracista, viudo, que viu amb els seus dos fills i els caduca segons els principis de moralitat i tolerància, mentre està defensant a un jove negre acusat per un agricultor borratxo d'haver violat la seva filla. El noi es declara innocent, Atticus el defensa, però l'acusació és completament infundada, però el procés judicial emet un veredicte de culpabilitat condemnant-lo. El paper de l'Atticus en aquest cas, tant com a pare com a advocat, per mi és exemplar. Molts potser heu vist més la pel·lícula que no he llegit el llibre. Jo vaig adquirir fa temps aquesta edició de butxaca, ja l'havia llegit però no el tenia, i quan la butxaca va treure aquesta edició tan xula i tan maca me la vaig comprar. Un pare literari, l'Atticus Finch, literari, cinematogràfic, les dues coses, l'Atticus Finch, de Matar un rossinyol. Però és que sempre l'he vist i l'he llegit en castellà i ara em costa fer el canvi al català. Matar un rossinyol. El següent personatge és la Llibertat, l'amiga de la Mafalda, i ens demana un llibre que et va fer reflexionar en acabar. Hi ha molts llibres que m'han fet reflexionar, però un dels últims que he llegit ha estat Tot el bé i tot el mal de la Care Santos, una autora que a mi m'agrada moltíssim. La protagonista és la reina Gené, una dona que ho té tot per ser feliç, però la seva felicitat es veu truncada amb una trucada telefònica que l'avisa d'un succés important ocorregut a Barcelona quan ella es troba lluny de casa per motius de feina. La Karen ens apropa en el viatge interior que fa la seva protagonista per tal d'entendre el que ha passat. Un viatge que la devastarà i la farà trontollar fins a perdre la seguretat amb ella mateixa, on tracta temes de rabiosa actualitat, com són les relacions de parella, la maternitat un altre cop, l'adolescència i els seus problemes, les diferències de relacions familiars, els interessos de les grans empreses farmacèutiques, la pedofília, entre molts altres. O sigui, és un llibre que tracta moltes coses, temes que no et deixen mai indiferent i que et fan reflexionar moltíssim, saps? Llibres que fan reflexionar, n'he llegit molts. Però vaig decidir-me per aquest perquè és un dels últims que he llegit i perquè la Cara Santos és una autora que m'encanta. Següent personatge és en Miguelito i ens demana un llibre de fantasia. A mi els llibres de fantasia em costen bastant, però últimament he llegit Un banc de terra-mar, de Lucy Kelleggin, editat per Ratzberg, de la saga de terra-mar. Tinc pendent de llegir el segon, Les tombes de Tuan, tot i que a mi la fantasia em costa. La fantasia, quan parlem de mags, d'escoles de màgia, m'encanta. Jo sóc una fan de Harry Potter i aquest llibre no és altra cosa que el precursor de Harry Potter. Aleshores,
tot i que feia una mandra espectacular llegir-lo, un cop em vaig endinsar les seves pàgines no vaig poder sortir-ne fins a acabar-lo i em va agradar moltíssim. Hem de tenir en compte quan el llegim, doncs això, que és el precursor de Harry Potter, que es va escriure molt abans, no és una còpia, al contrari. I un llibre de fantasia, n'hi he llegit més, vull dir, jo volia, us hagués portat l'Història Interminable, que a mi m'agrada molt, però precisament perquè fa poc que el vaig llegir, perquè tinc pendent el segon, m'he decidit per un Banc de Terramar, amb una traducció espectacular de la Blanca Busquets i amb una edició fantàstica que ja vaig ensenyar en un altre vídeo de Ratsberg. Mireu quina meravella, val? El joc de portada i contraportada és fantàstic. Ratsberg és un editorial que treballa bé, no? Lo següent, un llibre de fantasia, la saga de Terra. I l'últim personatge és en Manolo i ens demana un llibre que transcorre en una botiga. En tinc diversos, però m'he decidit per la llibreria dels Finals Feliços de la Caterina Bilba, una autora nòrdica. Aquest llibre és... ens parla de la llibreria que tots els amants de la literatura i dels llibres han somiat tenir alguna vegada a prop nostre. És un d'aquests llibres que s'han escrit per qui estimem el món literari, els llibres, les llibreries, les biblioteques, els llibreters, pels que som malalts dels llibres, pels que tenim una pila de llibres pendents i comprem compulsivament més llibres i els acumulem. Jo, ja ho dic, ja ho veieu, no cal que us ho expliqui. Cada mes veieu el book haul de llibres que m'arriben a casa i que no dono abast a llegir, però és igual. La llibreria dels Finals Feliços, perquè sí, perquè parla de llibres, perquè és una llibreria, perquè vol finals feliços, perquè és la llibreria que jo voldria en el meu poble, tot i que no em queixo de la que tingui del meu llibreter, que és fantàstic. Però ja que havia de triar un llibre que... un llibre que transcorregués en una botiga, què millor que en una llibreria, no? Quan parlem de llibres. Estigueu a punt per veure... a punt per 8 hores de lectura sense parar. Bueno, a mi no em va durar 8 hores, us ho garantitzo, em va durar bastant menys. A més es llegeix molt fàcil i molt ràpid. És un llibre molt maco. Una miqueta carrincló, si voleu, és que jo no diré que no, però la llibreria dels Finals Feliços, com a llibre que parli, que transcorri en una botiga.